Sí? Hola, Cèlia, som en Francesc. Mira, ara probablement flipis un poc, però és que t'estic xerrant des de la gala del Granot d'Or. Ai, amic meu, just ara pensava en vosaltres i en sos granot d'or. Que estava fent el discurs del programa president que faig cada any i m'he vengut un poc a baix perquè estava intentant explicar-me com ho podríem fer, o intentant pensar com ho podríem fer perquè el Granot d'Or no anessin a baix, perquè ja saps com varen xerrar que només hi ha 9 vídeos enguany, i no sé, no se m'ocorre res, tio, no estic trist i no sé com punyetes arreglar això. T'entenc perfectament, vos entenc perfectament, perquè és vera que ha baixat un poc, però també penso que tot el que puja baixa i que hi ha millors moments i pitjors moments, però no ho sé, jo crec que el que està aquí és la mort i vosaltres sou de moure-vos. Tal vegada si, jo què sé, si penséssiu en el que heu fet aquests anys, en totes les coses que heu aconseguit, en el que funcionava, el que no. Jo crec que... Un moment, no me pengis, eh? Espera, que crec que tenc algo. Espera, no me pengis. A ver... Per un moment és com si el temps s'hagués aturat. Per un moment somiava que havíem tornat a l'Ajuntament. No hi ha el mateix ambient. Supos que ara ja és tard, just ho havia somiat per un moment. Oh, per un moment. Tura, tura, escarro, tura, que lo que vol s'acompleix. Ventura, vells i joves fent cultura, no et faràs d'or pel que fas per dura estora per aquí, fotocol per allà. Crec que ja sé com salvar els granots d'or. Per un moment és com si el temps s'hagués aturat. Somiava que havíem tornat. Seria un bon l'any crec que ja sé com salvar els granots d'or. És com si el temps s'hagués aturat. Just per un moment somiava que havíem tornat. Buah, brutal, Cèlia. Moltíssimes gràcies. Ja ho tenc clar.